El que és vell a la foguera, el que és trencat a cremar, un nou dia ens espera, tot ben nou per estrenar. Cremarem les coses velles, taules corcades, taulons, cadires plenes d'estelles, tot a cremar dins del foc. Quina vesprada més curta, la revetlla de Sant Joan. Si la nit instants ens furta, els haurem d'aprofitar. Encendrem brillants coets amb molt soroll, sofre i fum, fins que el cel sigui a pleret bella catifa de llum. Quina nit la que ens espera! Quan ballem, estreny-me fort. Vols que saltem la foguera? Si em dons la mà no tinc por. Celebrem amb coca i cava, que ja comença l'estiu, temps que tothom esperava perquè tota cuca viu. El que és vell, a la foguera, la tristor l'hem de cremar, perquè Sant Joan ens espera i és un dia assenyalat. Revetlla, de Glòria Bosch i Morera.